què tal? Molt bona tarda. El director general d'Adam, Enric Crous, ha estat distingit amb el reconeixement SACOT 2013 per la seva trajectòria professional. Aquest és un dels premis reconeixement SACOT d'aquest any que s'han fet públics aquest matí. Els premis es lliuraran el divendres 25 d'octubre en el marc de la 19a edició del sopar de la nit de l'empresari. Us en parlarem més àmpliament en uns moments després del sumari. Terrassa compta amb 73 noves places de zona blava amb les que es vol promoure la rotació de vehicles. Els aparcaments s'han ubicat a l'Avinguda de l'Avant Mercet i han entrat en servei aquesta setmana. La Unió de Futbol Base Java, i Terrassa, ja sap què és perdre la màxima categoria juvenil. El conjunt agarenc ha sumat la primera derrota de la temporada després de caure per 0 a 1 a Can Jofresa davant la Damm. 12 propostes musicals formen la programació de música moderna pel darrer trimestre de l'any. La Jascava, l'auditori municipal i el Teatre Alegria seran els escenaris dels concerts. El director general d'ADAM, el Port de Barcelona, el gremi d'hostaleria de Terrassa i l'empresa farmacèutica Chempharma són alguns dels guardonats pel reconeixement SACOT 2013. Després de reunir-se el passat dimecres, el jurat dels Premis ja ha donat a conèixer els guardonats. Després de reunir-se dimecres passat, el jurat del reconeixement SECO 2013 ja ha donat a conèixer els guardonats. El director general de DAM, Enric Crous, ha estat distingit amb el reconeixement SECO 2013 per la seva trajectòria professional. Els premis es lliuraran el divendres 25 d'octubre en el marc de la 19a edició del sopar de la nit de l'empresari. La SECOT també distingirà el Port de Barcelona en la categoria de bones pràctiques de l'administració pública durant el 2012 i el Gremi d'Hostaleria de Terrassa en la categoria d'associacions empresarials. El guardó per l'empresa més internacional és per a Germans Boada, de Rubí. Quer Farma de Terrassa s'emporta el Premi a la formació i gestió de talent. L'empresa de begudes de la ciutat Sammi s'emporta el reconeixement a la innovació, que també rep l'ECUE de la Llagosta. La també terrassenca, original, disseny i comunicació, ha estat premiada pel seu valor d'emprendre. En aquesta categoria, però en el cas de reempresa, s'ha guardonat a Frigual, també de Terrassa. El guardó a la millor jove iniciativa empresarial és per Lighting Machining Group, la Fundació Engrunes de Montcada i Reixac ha estat premiada com a entitat integradora. Els Premis BBVA a la Creació de Valor Social s'han atorgat a Sinèrgic Partners de Terrassa, Creacions Aromàtiques Industrials de Sant Quirze del Vallès i Bon Preu de les Masies de Voltregà. Finalment, el Guardó Egarçat, el lloc de treball més segur i saludable, ha estat per mina pública d'aigües de Terrassa. La venda de vehicles ha tornat a pujar aquest mes de setembre. El nombre de matriculacions de turismes i tot terrenys a Terrassa augmenta, però el de motocicletes pateix una davallada respecte a l'any passat. El setembre torna a ser un mes positiu per la venda de vehicles. En el cas dels turismes, el nombre d'unitats matriculades puja a 127 i augmenta en un 37% respecte a l'any passat. En canvi, estan encara un terç per sota de les dades de fa dos anys. També s'ha incrementat el nombre d'unitats venudes en tot l'any, de gener a setembre es van matricular a Terrassa 1.369 turismes, gairebé un 8% més que de gener a setembre de l'any passat. A la comarca s'han venut en tot el mes 665 turismes, amb un increment del 50% respecte al 2012. També els vehicles tot terreny han pujat la venda al mes de setembre. S'han venut 36 unitats, un 50% més que el mateix mes de l'any passat, encara un pèl per sota de les dades del 2011. De gener a setembre s'han venut 289 unitats, les mateixes que l'any passat. En canvi, la venda de motos ha patit una davallada en comparació a l'any passat. S'han matriculat 40 unitats, que són un 17% menys que el setembre del 2012. Les vendes acumulades de motos cauen un 14%. L'Ajuntament ha instal·lat 73 noves places de zona blava a l'Avinguda de l'Abat Mercet. L'objectiu del consistori és facilitar la rotació de vehicles i incentivar les compres i gestions en aquest barri. Terrassa compta amb 73 noves places de zona blava. Els aparcaments s'han ubicat a l'avinguda de l'Avat Mercet i han entrat en servei aquesta setmana. Les noves zones han quedat habilitades en el tram, comprès entre la carretera de Rallinàs i el carrer Independència. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament vol facilitar i promoure la rotació de vehicles en aquesta zona de la ciutat. A més, la intenció és vitalitzar l'activitat al barri incrementant el nombre d'estacionaments per poder fer compres o gestions ràpides. Aquests nous aparcaments de pagament en superfície corresponen a la zona tarifària 2 i seran operatives de dilluns a dissabte, de dos quarts de 10 del matí fins a dos quarts de 2, 2 de la tarda i de dos quarts de cinc fins a les 8 del vespre. A aquestes noves places de pagament cal afegir les que van entrar en funcionament el passat mes de setembre. Un total de 46 a l'antic poble de Sant Pere, concentrades al carrer Puig i Cadafalc, i un centenar més a la carretera de Castellà. Cal destacar que aquestes noves places disposen també de nous parquímetres. Els aparells tenen pantalles a color on consultar les diferents tarifes. A més, el tràmit d'anul·lar denúncies es pot fer des del mateix parquímetre i no és necessari obtenir un tiquet d'anul·lació, com es fa amb la resta de màquines expenedores de zona blava. Actualment, Terrassa compta amb una mica més de 2.000 places d'aparcament en superfície de pagament. La majoria es concentra en el barri de Can Aurell, amb 671. Al centre hi ha un total de 586. Els segueixen altres zones de la ciutat, com els barris de Sant Pere, el Cementiri Vell o la Cogullada. La resta de barris no superen el centenar de places de pagament. Marxem ara fins a Sant Cugat. L'Ajuntament de la Població Vallesana ha presentat els seus pressupostos per al 2014. Uns comptes que creixen un 8,5% i abandonen la línia de contenció aplicada fins ara. L'equip de govern de Sant Cugat ha presentat el seu projecte de pressupost i ordenances fiscals per al 2014, uns comptes que qualifiquen de punt d'inflexió, ja que deixa enrere l'esforç de contenció i el pressupost ordinari creix un 8,5% fins als 95,5 milions. Aquest és un increment important de 5,8 milions d'euros i és un increment important que es deriva, no, insisteixo, d'un increment de la pressió fiscal, sinó de la constatació de que amb les previsions que hem vingut elaborant els exercicis precedents estem ingressant més del que havíem previst. T Explico. Sobretot, molt especialment, molt especialment en concepte de també s'incrementen un 8,9% les inversions fins als 22 milions d'euros. El govern municipal aposta per la reactivació econòmica sense augmentar la pressió fiscal. Per això s'incorporen noves bonificacions com una rebaixa de l'IAE per a empreses que s'ubiquin a Can Calopa i de la taxa d'obertura per a petits comerços. S'establís una bonificació del 90% de les taxes d'obertura d'establiments pels anexos 3B, que són bars i restaurants, i 3C, que és petit comerç. Per tant, la taxa d'obertura per tot aquest perfil de petits establiments, grans generadors d'economia, grans generadors de cohesió, de barris, d'integració, eh? doncs la taxa d'obertura d'establiments serà molt menys una barrera perquè aquests projectes de petits negocis empresarials puguin tirar endavant. El rebut de l'impost de béns immobles s'encarirà de mitjana un 1,9% l'any vinent en consonància amb la previsió d'augment de l'IPC. Tot plegat s'ha presentat en audiència pública a la ciutadania, les obres d'urbanització als districtes, les subvencions a les entitats, la morositat i els deutes d'administracions supramunicipals amb l'Ajuntament han centrat les preguntes dels assistents. Ara el projecte de pressupost es portarà al ple municipal per a la seva aprovació. Comencem avui els esports parlant de futbol, concretament de la Divisió d'Honor Juvenil. La Unió Futbol Base Javac i Terrassa va perdre per 0 a 1 davant l'Adam. Aquesta és la primera derrota dels agarens aquesta temporada. El proper partit els enfrontarà el líder, el Futbol Club Barcelona. Oh. La Unió de Futbol basejava Java, qui Terrassa, ja sap que és perdre la màxima categoria juvenil. El conjunt agarenc ha sumat aquest diumenge la primera derrota de la temporada, després de caure per 0 a 1 a Can Jufresa, davant el tercer classificat, l'Adam. El conjunt d'Oliver Vallabriga rebia la visita d'un dels equips que any rere any lluita per les primeres places de la classificació. L'Adam ha tirat d'ofici i ha portat el pes del partit, tenint com a home més perillós el davanter Juan Pablo. L'exjugador del Java ha canviat dues pilotes al travesser durant el primer temps. El porter, Marc, també ha hagut d'intervenir davant Mas a la sortida d'un córner. Cesc i Van, en els últims minuts de la primera meitat, han gaudit de les millors ocasions locals, però les seves rematades han sortit desviades. A la represa, el conjunt cerveser ha continuat atacant i gaudint d'ocasions per marcar. Una de les més clares en les botes de Javari, en el minut 58, que salva el porter del Java. La clau del partit, però, ha arribat al minut 67, Johnny ha fet caure Juan Pablo i l'àrbitre Sales Montoro l'ha expulsat al veure la segona targeta groga. Amb inferioritat numèrica, la dama ha trobat més espais fins que Don Cel, que havia entrat feia 10 minuts substituint Fortià, ha fet l'únic gol del partit en un xut que ha tocat en el defensa Silvano. Hay que ser honestos, ellos han sido mejores, pero el trabajo nuestro ha sido brutal. Entonces, a partir de ahí, bueno, te quedas con uno menos, creo que injustamente, a lo mejor lo más, por, por el esfuerzo, lo más, lo más justo hubiera sido un empate. Sí que es verdad que ellos ganan ganando un gol de rebote y a ver, nada que decir, porque si había alguien que podía ganar este partido por ocasiones eran ellos. Tot i la derrota, al Xava, que és nové amb 6 punts. Diumenge, els agarencs visiten el líder, el Futbol Club Barcelona. L'Atlètic Barceloneta ha revalidat el títol de la Copa Catalunya Masculina de Waterpolo després de derrotar en la final el Mataró. El conjunt mariner precisament va accedir dissabte a la final en desfer-se del Club Terrassa per 12-9 en la semifinal. El Barceloneta va encarrilar el partit en la primera part, ja que el descans guanyava per un clar 6-2. Els garens van trobar moltes dificultats per superar la defensa rival en els primers dos quarts. El joc del conjunt de Daninar va millorar la represa amb molta més clarividència ofensiva, fins al punt que va guanyar l'últim quart amb un parcial de 3 a 4. Tot i els esforços dels terrescents, el Barceloneta va saber administrar molt bé el seu avantatge. En categoria femenina, el títol ha anat a parar de nou a les vitrines del Clonatació Sabadell, que ha superat en la final el Mataró per 13 a 8. I en bàsquet masculí, derrotes del Sant Pere i l'Esfèric, però victòria del Connotació de Terrassa a la pista del Boet Mataró. Els homes de Xavi Camacho van perdre de forma contundent a casa contra l'Igualada. Per la seva banda, els de la Sagrada Família van caure per 74 a 89 amb el Vendrell. Sant Pere, Solmania i Esfèric han sumat una nova derrota en la quarta jornada de la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. L'equip de Xavi Camacho ha caigut en el seu primer partit a casa per un contundent 44 a 67 davant l'Igualada. Els de la noia han estat superiors al llarg de tot el partit. La seva efectivitat en atac durant els primers minuts, amb un gran encert des de la línia de 3 punts, els ha permès marxar en el marcador amb molta facilitat. A més, els agarencs han tingut molts problemes per superar la defensa visitant, com ho demostren els 44 punts aconseguits al llarg del partit. Cap jugador local ha arribat als 10 punts. El Sant Pere és 14, tot i que té un partit menys. Per darrere es troba l'Esfèric, que encara no coneix la victòria. Quarta derrota consecutiva per al de Manel Blanco, que han perdut a casa per 74 a 89 davant del Vendrell. Tot i l'esforç dels joves jugadors terrassencs, l'experiència de la plantilla visitant ha estat decisiva en el desenllaç del partit. L'Ale Cap autor de 38 punts, ha estat tot un malson per a la defensa local. A més, el Vendrell s'ha imposat en el joc interior, amb 30 punts dels seus pivots Bayot i Miguel. Els de la Sagrada Família no han pogut contrarrestar aquest potencial, tot i apropar-se en el marcador en el darrer quart. L'única victòria a Garenca ha arribat de les mans del Club Natació Terrassa. En un partit molt equilibrat i amb alternatives, els de Vicente Gómez s'han imposat per 70-71 a, a la pista del Boet Mataró. La clau de la victòria dels terrassencs ha arribat en un excel·lent tercer quart, que ha acabat amb un parcial de 8 a 20. Estilleros i Herrero, amb 21 i 18 punts respectivament, han decidit. El natació ocupa la dotzena posició en el grup primer de la Copa Catalunya. I en categoria femenina, segona derrota consecutiva per a la joventut esportiva Terrassa, que aquest dissabte va perdre per 68 a 61 a la pista del Valls. També ha sumat una nova derrota, la tercera en tres partits, el sènior B de la JET, que es troba en zona de promoció de descens al grup 1 de la primera catalana. Segona derrota consecutiva per la joventut esportiva Terrassa que aquest dissabte ha perdut per 68 a 61 a la pista del club de bàsquet Valls. Un resultat que relega l'equip de Pere Sancerni a la penúltima posició al grup segon de la Copa Catalunya. Les agarenques han fet una notable primera meitat, molt ficades en el partit des del punt de vista defensiu. L'equilibri ha estat la tònica predominant en els primers 20 minuts, amb petits avantatges per a un i altre equip, arribant a la JET 3 punts per sobre el descans, 27 a 30. Les terrassenques, però, han ofert un joc molt irregular a partir del tercer quart. El Valls ha marxat de 10 punts, 48 a 38, tot i que la Jet ha sabut neutralitzar aquest avantatge en el darrer període. Només els errors de les agrenques des de la línia de tret lliure i una millor selecció de les locals en el tir han condemnat l'equip de Sant Cerni. També ha sumat una nova derrota a la tercera en tres partits al sènior B de la Jet, que es troba en zona de promoció de descens al grup primer de la primera catalana l'equip de Jordi Segura ha caigut per 52 a 58 amb el Viladecans B, rival que fins a aquest partit no coneixia la victòria. La igualtat ha estat màxima i el triomf s'ha decidit en els últims minuts, quan les visitants han fet un parcial final de 0 a 5. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa puja fins a la sisena posició, després de guanyar per 71 a 41 l'últim classificat, l'Esparreguera. 12 propostes de música moderna conformen la programació de la nova temporada de música de Terrassa. Andreu Rifé, Miquel Pujador, Tomeu Penya o El Petit de Calaril són alguns dels artistes que actuaran a la ciutat fins al desembre. La música moderna agafa personalitat pròpia dins la programació de la temporada municipal. Andreu Rifé, Miquel Pujador, Tomeu Penya o Estúpida Èrica són algunes de les 12 propostes previstes pel darrer trimestre de l'any, d'octubre a desembre. Però el que ens interessa és mantenir aquesta emergència eh, musical de la ciutat i, i del país i no, no donar l'esquena i facilitar al màxim perquè es pugui visualitzar aquesta acció, més que activitat, acció musical. La presentació d'aquesta nova etapa de l'oferta cultural s'ha fet a la Nova Jascava, un dels tres escenaris juntament amb l'Auditori i el Teatre Alegria. Per cert, que la Nova Jascava celebra aquest febrer 20 anys d'història. Obrir ponts, a col·laborar amb que la música sigui de l'estil que sigui, doncs, també pugui passar per casa nostra és una satisfacció. No? A l'octubre s'han programat cinc concerts. Dos dels protagonistes han explicat en primera persona una pinzellada de la seva actuació. Andreu Rifé actua aquest diumenge a les 8 del vespre a la Nova Jascava. Presento Pimpom, que és aquest darrer treball, inclou peces com, com Fil de llum, que és la cançó potser que... Que, que, que ha tingut més ressò darrerament. A part, també inclou temes, quatre o cinc cançons del que seria el nou, el nou àlbum que es presentarà, com deia, a l'abril del 2014. El cantautor terrassenc Miquel Pujador estrena a Terrassa un espectacle sobre George Brasens el divendres 18 d'octubre a les 10 de la nit i al Teatre Alegria. He fet com una autèntica selecció, una vintena de cançons de George Brasens, amb els dos mateixos músics que han registrat el disc, en Joan Homet, el contrabaix, i un acordeonista de Manresa que es diu Manel López. S'hi ha afegit una amiga, una actriu valenciana, que es diu Olga Suárez, i que viu en uns moments determinats uns textos extrets de la correspondència de Brassens i d'altres fonts. El cicle finalitza el 29 de desembre amb Estúpida Èrica a les 8 sobre l'escenari de la nova jascava. Aquest 2013 fa 20 anys que l'ONG Projecte dels Nons va portar a Catalunya el tapís memorial de la Sida, un tapís confeccionat per familiars i amics de persones mortes a causa de la malaltia, per commemorar el 20è aniversari, projecte dels noms ha organitzat l'exposició Retalls de vida 20 anys del tapís memorial de la SIDA a Catalunya. La mostra s'ha pogut veure a diferents museus i espais de Catalunya i ara s'instal·la al Museu de la Ciència i de la Tècnica a Terrassa. El tapís memorial de la Sida va originar-se el 1987 als Estats Units amb l'objectiu de fer visible la immensa pèrdua humana que s'amaga darrere de les estadístiques. Més de 70.000 tapissos individuals creats a 40 països per familiars i amistats de persones mortes a conseqüència de la Sida conviden a reflexionar sobre l'impacte de l'epidèmia, l'estima i la discriminació que encara avui pateixen moltes de les persones que viuen amb aquesta síndrome. L'exposició, que fins al 31 d'octubre es pot veure al Nattec, mostra els tapissos que, seguint el model americà, s'han confeccionat els últims 20 anys a Catalunya. La segona fase del procés d'elaboració del llibre blanc de la cultura finalitza aquesta tarda amb la darrera sessió a la Biblioteca Central. En aquesta fase s'han creat cinc grups de treball que s'han reunit en dues ocasions cadascun, entre el 17 de setembre i aquest dimarts, avui 8 d'octubre. Ahir a la tarda la central va acollir la darrera sessió del grup d'innovació i creativitat, amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. Avui, a partir de dos quarts de set de la tarda, el mateix espai acollirà l'última sessió del grup de connectivitat, trobada que tancarà la segona fase d'aquest procés participatiu. A més d'aquests dos grups, també hi ha hagut reunions de grups a la Biblioteca del Districte 3 sobre governança, cohesió social i capitalitat-projecció. La composició dels grups de treball era voluntària i ha comptat amb un especialista i un relator per dinamitzar les diverses aportacions. Ara s'encetarà una tercera fase on el Consell de Cultura estudiarà el document resultant perquè el ple del Consell l'aprovi. L'objectiu és tenir-lo enllestit abans de finals d'any i cultura a molts nivells, i ajuda. No m'ha vingut aquest com a estudiant. Amb aquesta notícia relacionada amb el llibre blanc de la cultura ens acomiadem avui. Recordeu que podeu continuar informats al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal, el 95.2 de l'IFM, i a les xarxes socials Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la vostra atenció un dia més, que acabeu de passar una bona tarda. Fins demà.